Nosaltres portem anys confluint, confluïm en les places, confluïm en els llocs de treball, confluïm en les lluites, confluïm en les resistències i confluïm en els desafiaments. En Comú Podem és l'expressió d'una confluència profunda, una confluència que fa anys que dura, que és la confluència que tots sabem que només podem construir un món millor, més just i més solidari junts i que junts som molt més forts que no pas separats. I en Comú Podem és l'expressió d'aquesta confluència que ja fa tants anys que protagonitzem.